tenen Dia Internacional en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust. El lema del Dia Internacional en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust del 2021 és Sigues la llum a la foscor. Aquest lema encoratja tothom a reflexionar sobre les profunditats a les quals la humanitat pot enfonsar-se, però també la manera en què les persones i les comunitats van resistir aquesta foscor per ser la llum, abans, durant i després del genocidi. Ser la llum a la foscor és una afirmació i una crida a l'acció per a tothom. Aquest lema ens demana que estiguem alerta davant els diferents tipus de foscor, com la persecució basada en la identitat, la desinformació o la negació de la justícia, i que tinguem en compte les diferents maneres de ser la llum, com per exemple la resistència, els actes de solidaritat, el rescat i la il·luminació de les falsedats. L'augment dels nivells de negació, divisió i desinformació en el món actual significa que hem de romandre vigilants contra l'odi i l'hostilitat basada en la identitat. Els desenvolupaments tecnològics ràpids, un clima polític turbulent i esdeveniments mundials fora del nostre control poden deixar-nos sentir impotents i insignificants. Abans de cada genocidi, els autors divideixen la societat en aquells que es consideren dignes de tractament humà i els que no ho són. No hi ha paraules per expressar l'horror que el règim nazi va sembrar durant la Segona Guerra Mundial, que va significar l'extermini de 6 milions de persones, dones, homes, nenes, nens de la comunitat jueva, i també la persecució de milers de gitanos, homosexuals, persones discapacitades i membres d'altres col·lectius com els republicans espanyols deportats. Alguns van trobar la mort als camps i altres van sobreviure, però tots van patir l'odi i el menyspreu per ser qui eren, pel que pensaven i pel que havien lluitat. Van ser també la llum a la foscor. Ciao, bella, ciao, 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 ciao.